Bona tarda a tothom. Molt bé, doncs avui a la xerrada del Pedia Meetings parlem d'hiperbilirubinèmia neonatal, que sembla que pot ser un tema bastant neonatològic, però crec que és important parlar-ne de cara sobretot al que vosaltres us podeu trobar. Ja he intentat encarar la xerrada més a la hiperbilirubinèmia que ens podem trobar fora de l'hospital, que no la icterícia que trobem aquí a la unitat de neonatologia. Parlem d'això, és l'índex una mica el que parlarem, perquè en parlem, les bases fisiopatològiques, valoració de l'icterícia, les indicacions de tractament, i després us presentaré les gràfiques que fem anar nosaltres per prendre les decisions i que, evidentment, podem compartir amb tots vosaltres. Farem anar una sèrie d'abreviacions durant tota la presentació, per no repetir-nos, que aquesta BTC vol dir bilirubina transcutània, BST, bilirubina en sang total, ETX, sang de transfusió, FT, fototeràpia, HB, hiperbilirubinèmia i LM, lactància materna. Els objectius és que coneguem una mica els factors de risc de presentar hiperbilirubinèmia, saber valorar la hiperbilirubinèmia en els nadons i conèixer les indicacions i els mètodes de tractament i control que necessitarem per evitar que aquesta hiperbilirubinèmia progressi a lesions importants. I la idea de fer-ho també és perquè recentment va sortir una actualització de les guies de l'Acadèmia Americana de Pediatria per la valoració i tractament de la hiperbilirubinèmia en nadons de més de 35 setmanes. I aprofitant aquesta actualització amb unes gràfiques una mica diferents de les prèvies, doncs ho hem fet aquesta presentació per donar-ho a conèixer. Molt bé, doncs parlem perquè és molt freqüent. Tots ho heu vist en els vostres centres de salut, que hi ha molts nens que els primers dies o setmanes de vida es posen ictèrics. De fet, s'ha dit que més del 80% dels nadons presentaran algun grau d'hiperbilirubinèmia. O sigui, això vol dir que en veurem moltíssims, pràcticament tots els nadons que vinguin. I és important aquesta hiperbilirubinèmia perquè pot ser greu si desenvolupa la encefalopatia bilirubínica o el kernicterus. Kernicterus, que és la condició neurològica discapacitant que es caracteritza per paràlisi cerebral coreotetoide, paràlisi de la mirada amunt, displàsia de l'esmalt de les dents caduques, hipoacusia neurosensorial, trastorn de l'espectre de sincronia, que es diu, i unes troballes característiques en la ressonància magnètica. El kernicterus és molt poc freqüent, és molt greu, però molt poc freqüent, per si s'han vist el que es diu l'espectre del kernicterus, que és molt variable. No cal que arribi a totes aquestes manifestacions tan greus, sinó que ja pot haver manifestacions més subtils, processos extrapiramidals, afectació auditiva, sense altre més. O sigui que és l'alteració neurològica induïda per la bilirubina pot ser important i és, per tant, essencial que puguem detectar-la i tractar per evitar que arribi amb aquestes conseqüències. Això sí que es diu el kernicterus, les lesions que veuríem en la ressonància, es diu kernicterus, hi havia aquesta pigmentació groguenca dels globus pàl·lids on es dipositava la bilirubina al cervell. Perquè actualment, des que ho controlem i fem tractaments, doncs els kernicterus, com els coneixem clàssicament, doncs són molt poc freqüents. I com us deia, aquestes noves guies de l'Acadèmia Americana de Pediatria, aquestes noves gràfiques, tenen en compte el risc de neurotoxicitat per la bilirubina, que és el que realment ens preocuparà. Ens preocupa aquests nens que tenen una bilirubina prou elevada com per fer aquesta alteració neurològica. I aquestes noves gràfiques també fan d'índex diferents per cada edat gestacional, com veureu després al final de la xerrada. També heu de tenir en compte, o sabeu perfectament, que últimament, ja fa un temps per això, hem posat en marxa el protocol d'altes precoces, amb el qual els nens que d'entrada no tenen factors de risc, en 24 hores de vida se'n van cap a casa. I nens que potser podríem veure la icterícia una mica més endavant, nosaltres ja no la veurem i sereu vosaltres qui us podeu trobar amb aquests nens que vinguin ictèrics. Val a dir que nosaltres sempre abans de marxar fem una determinació de bilirubina, com després veureu, però sí que quan els teníem més temps, aquestes icterícies es podien veure nosaltres, però ara és possible que no. Per tant, és importantíssim que compartim una mica protocols i maneres d'actuació en aquestes circumstàncies. Sabem la fisiopatologia i el metabolisme de la bilirubina, doncs és aquesta gràfica, no hi entrarem, els eritrocits passen a M, per l'hemoxigenasa biliverdina, biliverdin reductasa bilirubina, hi ha la bilirubina lliure, que és la que pot travessar barrera hematoencefàlica i anar al cervell, i la que es lliga amb l'albúmina, que després es conjuga i s'elimina pel ronyó,
via urobilina i l'orina. I ja és important saber que en els nadons hi ha aquesta circulació enteropàtica i altres circumstàncies que fan que aquests recent nascuts tinguin més facilitat per fer hiperbilirubinàmia. Entre altres coses, doncs, tenim una menor vida dels hematies amb un increment de l'hematopoiesi. Hi ha aquest augment de la circulació enteropàtica del budell, es reabsorbeix la bilirubina i torna a entrar al circuit, amb el qual hi ha més bilirubina que pot estar lliure i arribar al sistema nerviós central. Inclús l'activitat d'alguns enzims degradadors de la conjugadors de la bilirubina són molt menors que en l'edat adulta, es calcula que un 1%. Per tant, tot això pot provocar aquestes hiperbilirubinàmies que veiem més freqüentment en els nadons. La icterícia, nosaltres la veurem amb els nostres ulls quan superi els 5 mg per decilitre, quan direm que és la hiperbilirubinèmia. D'aquesta hi ha dos tipus principals, la directa o conjugada, que sempre és patològica, generalment per colèstasi, o la indirecta o no conjugada, que és la que veiem molt, molt, molt més freqüent, que aquesta, la dividim en fisiològica, si comença després de les 24 hores de vida i desapareix en 2-3 setmanes, la fisiològica, i la patològica, que és la que apareix abans de les 24 hores de vida, amb bilirubines en sang total que per sobre del dintell de tractament, que augmenti ràpidament o persisteix més de 2-3 setmanes. Això és el que ens hem de valorar quan veiem un nen amb aquesta hiperbilirubinèmia, que serà de més de 5 mg de litre, si és directa o indirecta, i si és fisiològica o és patològica. Causes d'aquesta hiperbilirubinèmia n'hi ha vàries, hi ha les que són per augment de producció, siguin mediades immune o no mediades per situació immune, disminució de la clearance com el síndrome de Gilbert, alteracions de la conjugació o la diabetes materna, l'estenosi pilòrica, l'obstrucció intestinal, hipotiroidisme, etc. Però una causa molt important és les que estan relacionades amb l'alimentació dels nadons. És el que diu la relació de la icterícia i la llet materna, que aquí també es poden diferenciar dos situacions, que és la icterícia per llet materna i la icterícia per alletament matern, que són una miqueta diferents i intentarem comentar una mica quines són les diferències. Quan diem la icterícia per llet materna, són nadons que estan guanyant bé de pes, que les seves deposicions i duració són normals. És una icterícia que fa un màxim entre els dies 5 i 15 i pot durar fins a 4 setmanes o inclús fins a 3 mesos, però no, que no presenta cap problema. No s'ha de suspendre l'alletament, és un quadre benigne, no sol presentar cap tipus de conseqüència important per al nadó i és molt, molt, molt freqüent. Això és el que veiem més sovint, els nens alletats al pit, que guanyen bé de pes, mengen bé i fan aquest pic de bilirubina que ja us dic que a vegades s'allarga, es pot arribar a allargar fins a 3 mesos. I l'altra, que és la que diem icterícia per alletament matern, que no és, té tanta relació amb la alletament materna, sinó per problemes de nens que no s'alimenten suficient, el que podríem dir icterícia per alimentació subòptima. Són nens que aquests tindran pèrdua excessiva de pes, depressió calòrica, deshidratació, també fan aquest pic als 3-5 dies i aquesta hiperbilirubinèmia és molt per aquest augment de la circulació enteropàtica al no haver aquesta circulació pel budell i aquí el que sí ens hauríem de valorar és ajustar la tècnica d'alletament o inclús valorar si és necessari algun suplement. Però el que veurem més freqüentment són els nens aquests que mengen bé, guanyen bé de pes i tenen aquesta icterícia per la llet materna i no per l'alletament matern. Com sabrem si hem de fer alguna cosa o no? Com valorarem aquesta icterícia? El primer que hem de fer és intentar prevenir les causes més greus que pot ser la malaltia hemolítica isoimmune. I això ho hem de prevenir durant la gestació, fent un suport a l'alimentació, controlar els factors de risc d'hiperbilirubinèmia i els de neurotoxicitat. Per això, a totes les mares, durant la gestació, se'ls fa determinació de grup sanguini, RH i CUMS i si els dona la gamma globulina anti-D, si és necessari en mares que siguin RH negativa i si el CUMS matern és positiu o desconegut, li fem al nadó el grup sanguini CUMS el més aviat possible. Sabeu que abans aquí a l'Arnau fèiem el grup sanguini a tots els nadons i ara no ho fem, només ho fem als que puguin tenir un risc més elevat d'hiperbilirubinèmia. O sigui, les mares negatives o les mares zero, que podrien ser, en cas de tenir el seu fill grup A, també que presentessin malaltia hemolítica i fessin quadres d'hiperbilirubinèmia més importants. I això és una mica, no hi volem entrar en aquest quadre, és el que fem aquí quan tenim una mare amb sospita d'icterícia immune amb un CUMS positiu. A més d'això, hem d'intentar que quan hi ha algun tipus o alguna possibilitat de que hi hagi un augment de la bilirubina, de que sigui el mínim possible. O sigui,
valorar o intentar promoure l'alimentació, agitar mínim 8 vegades al dia, iniciar l'alimentació en la primera hora de vida i assegurar una tècnica correcta, perquè això, aquesta correcta alimentació també disminuirà la circulació enteropàtica de la bilirubina i facilitarà la seva eliminació. Però tampoc donem cap suplement ni d'aigua, ni de glucosa, ni res per prevenir la hiperbilirubinèmia o per disminuir les concentracions de la bilirubina. L'únic que també és ajudar a que aquest aïllament matern s'estableixi correctament. Després havien dit que, a més, havien de tenir en compte quins factors de risc d'hiperbilirubinèmia ens podem trobar, que poden ser els que tinguin menor edat gestacional. Per això, les gràfiques actuals de l'Acadèmia Americana de Pediatria són diferents per cada edat gestacional, perquè com menys edat gestacional, més risc d'hiperbilirubinèmia. Llavors, els dintells són una miqueta més baixos. Els que presenten icterícia durant les primeres 24 hores, els que presenten una bile abans de l'alta prop del nivell en què posarien fototeràpia, els que tenen hemòlisi, els que han necessitat fototeràpia abans de l'alta, els que tenen antecedents familiars d'hiperbilirubinèmia que ha precisat fototeràpia o exsanguinotransfusió, sigui un pare o sigui un germà, que tinguin alteracions de la seva vermella, com el dèficit de glucosa 6-fosfat-deshidrogenasa, nens que mengin poc, que tinguin una ingesta subòptima de tractament matern, que tinguin un càput important, que pot fer un acúmul de maties que després es degraden i augmentin la bilirubina, nens amb síndrome de Down o nens macrosomes fills de mare diabètica. Això serien tot aquesta sèrie de factors que ens afavoririen una hiperbilirubinèmia. D'aquests hem dit, i és un que hem de tenir en compte també, el dèficit de glucosa 6-fosfat-deshidrogenasa, que és una de les causes actualment més importants que Kernicterus. I hem de tenir present que aquest dèficit d'aquest enzim és relativament freqüent en nens i nenes afroamericans i que aquí en tenim bastants. I això haurem de pensar en aquesta possibilitat de dèficit de glucosa 6-fosfat-deshidrogenasa en nens amb valors elevats de bilirubina que prenen llet artificial o que comenci molt tard aquesta hiperbilirubinèmia, que vagi molt ràpid, un increment sobtat, a pesar que també no haver signes d'hemòlisis i que la glucosa 6-fosfat-deshidrogenasa, la seva determinació pot ser, no és útil o vàlida fins als 3 mesos d'edat. I dins d'aquests factors, els que ens hem de tenir més cura són els que puguin provocar neurotoxicitat per la bilirubina. Com dit, la menor edat gestacional, més risc de neurotoxicitat, quan hi ha menys albúmina que podrà lligar menys la bilirubina, més neurotoxicitat, quan hi ha malaltia hemolítica immune, quan hi ha sèpsia o hi ha inestabilitat clínica en les 24 hores prèvies. Nadons que presentin algun d'aquestes situacions doncs, tenen més risc de neurotoxicitat i en aquests casos també el nivell de tractament també baixarà. Això se n'ha anat, no sé per què se n'ha anat al final de tot, però ho arreglem de seguida. No sé per què se'n va a on no ha d'anar, perdoneu. A veure, un moment. Molt bé. Per tant, sabrem valorar la hiperbilirubinèmia i haurem de tenir en compte per començar el tractament o valorar si s'ha de donar tractament o no, doncs, com hem dit, l'edat gestacional, les hores de vida, això ho veurem després amb les gràfiques que us ensenyaré, si hi ha factors de risc de neurotoxicitat per veure quines gràfiques hem de fer anar i el nivell de bilirubina que presenti en aquest moment. Important recalcar que per prendre les decisions només podem utilitzar la bilirubina sèrica total. No ens serveix l'ull ni ens serveix el bilirubinòmetre transcutani. O sigui, això ens servirà com a orientació, però per prendre decisions haurem de basar en els valors en sang, tant per saber si hem de posar fototeràpia, com escalar les cures o fer una exsanguinotransfusió. Si, sempre ens hem guiat per la nostra vista, per valorar el grau de bilirubinèmia, i la veritat és que ens va bé. Veiem el gos dels nens, hem de saber que aquesta icterícia progressa de cap a peus, o sigui, com més extensió de cos en sentit cranio-caudal estigui de color groc més alta la bilirubina, i tenim de bo que si no el veiem icteric és molt, molt, molt improbable que tingui una bilirubina en sang total més gran de 12. I això en nens fora de les primeres hores de vida, doncs veureu que en aquests nivells és molt raro que precisin fototeràpia, el qual ens servirà una mica per descartar els nens que en puguin precisar. I per això ens és útil, sobretot en nens de més de 3 dies, en la que ja els nivells de tractament ja estan per sobre d'aquests 12 mg de cilitre de bilirubina. De tota manera,
tots els nens haurien de tenir almenys una determinació de bilirrubina, i això ho estem fent, ja sigui o en sang total o bilirrubina transcutània abans de l'alta, perquè també servirà per transmetre-us la informació als pediatres d'assistència primària i veure com és el seguiment de la bilirrubina d'aquests nens. Això seria les zones de Cramer, el clàssic nomograma de la icterícia, depenent de quanta part del cos està groga. Veiem que si està, per exemple, només el cap i coll, la bilirrubina en sang serà entre 5 i 9, depenent de si està poc groc o molt groc. Si arriba al tronc, entre 7 i 11. Si arriba a abdomen, entre 11... Perdó, cames, si arriba a cames, abdomen, cames entre 11 i 16, i si arriba ja als palmells i a les plantes, ja és entre 13 i 17. Per tant, recordem que la progressió de l'estimació visual de la bilirrubina és de cap a peus, i el que tarda més a afectar-se, o s'afecta quan hi ha més nivell de bilirrubina en sang, és els palmells i les plantes. A més d'això, hi ha una sofisticació de l'ull, que és el bilirrubinòmetre transcutani, que és un aparell, que és aquest d'aquí, que el que fa és mesurar ben bé, no mesure la bilirrubina, sinó mesure la grogor. És una millora de la nostra visió, però no mesure bilirrubina, sinó que mesure el color groc que hi ha a la pell. I això, amb uns algoritmes, ho relaciona amb la bilirrubina en sang. Per tant, és útil per identificar o com a screening, per nens que puguin estar en nivells que precisin tractament, perquè s'ha vist, a més, que té una bona correlació. O sigui, el seu error és més o menys 3 mg de cilitro amb bilirrubines per sota de 15 mg de cilitro. Però també dependrà una mica de l'aparell que fem anar i del color de la pell del nadó. Per tant, és només com orientatiu, sobretot per aquests que estan per sota de 15. I el seu funcionament, no sé si l'heu vist alguna vegada, és molt senzill. És un aparell com aquest, es posa l'on i el tenim programat perquè faci la mitja de 3 determinacions. Quan surt aquesta llum verda, es fa una lleugera pressió sobre la pell fins que surt, aquí no s'ha vist, però segur que no ho veureu, fins que surt una llum i emeteix, torna a sortir verd, tornem a posar la pell, veieu que fa emeteix llum, emet llum, i fem la tercera. Amb la tercera apretem, torna a emetre llum, i aquí surt el resultat, en aquest cas, que era un braç d'un adult, 0,5 mg de cilitro. I això és el que fem també als nadons sempre abans de marxar cap a casa, en tots els casos. Sense excepció, els que marxen d'alta pregosa a les 24 hores i, idealment, a tots els que marxin, els veguem o no els veguem grocs nosaltres, perquè és una manera de documentar-ho d'una mica més objectiva. Per tant, s'ha de determinar tots els nadons, bilirrubina, ja sigui transcutani o en sang total, entre les 24 o 48 hores de vida o abans de l'alta, si es produeix abans. Inclús també els nascuts a domicili. També hem de tenir en compte que hem de veure tots els nadons visualment, almenys cada 12 hores fins a l'alta, i l'hem de fer determinació transcutani o en sang total si els veiem grocs. Sempre que els veiem grocs, tot és abans de les 24 hores de vida, hem de fer aquesta determinació. Quan fem transcutani, hem dit que les decisions es prendrem basant-nos només en la bilirrubina en sang i mesurarem la bilirrubina en sang quan la transcutània sigui igual o superior a 15, que és el dintell en el que és més fins a on és fiable la bilirrubina, o si es troba amb un marge de 3 mg de cilitro del nivell en què començaríem a fer fototeràpia, com veurem després a les gràfiques. Això ens ajudarà. Si està per sota d'aquest dintell, està més lluny de 3 mg de cilitro o per sota de 15, doncs no cal fer comprovació, però si no és aquestes circumstàncies, sigui necessari comprovació. A més d'això, si tenim alguna determinació, doncs la velocitat en la que augmenta la bilirrubina també ens podrà identificar nadons en risc de fer hiperbilirrubinèmia patològica, o sigui, increments ràpids, més de 0,3 hora o les primeres 24 hores o menys de 0,2 hora després suggereixen hemòlisis i caldrà fer CUMS i posar-nos en alerta per la possibilitat de que haguem de fer algun tractament. I l'altre és que si no podem garantir un seguiment adequat amb un nadó que creiem que necessita una altra determinació, haurem de valorar de moral l'alta o remetre per poder fer un seguiment adient que eviti les repercussions negatives de la hiperbilirrubinèmia. Hem dit que bilirrubina hi havia dos tipus, la indirecta i la directa conjugada, i aquestes icterícies que s'allarguen, doncs, com sabem que la directa conjugada és sempre patològica, ens pot entrar un dic
en quin moment he de fer aquesta determinació per descartar causes de colèstasi, com pot ser la tràsia de vies biliars. Doncs ho farem. Els nadons agitats del pit que continuïn ictèrics a les 3-4 setmanes de vida, a pesar de que hi ha aquesta icterícia fisiològica, diguéssim, que pot durar més, però si continuen a les 3-4 setmanes no costa res fer una bilirubina directa per descartar colèstasi. O els que siguin alimentats amb fórmula i que siguin grocs a les 2 setmanes. Per què aquests més aviat? Perquè els alimentats amb fórmula tenen menys tendència a fer hiperbilirubinèmia. Per tant, a les 2 setmanes, si prenen fórmula, ja seria necessari fer una determinació de bilirubina directa per descartar la colèstasi patològica, que, com hem dit, pot ser per atrèsia de vies biliars, infecció del tracte urinari, malaltia de malnutrició immune, sepsis o errors congènits del metabolisme, tots ells circumstàncies o patologies que requereixen un altre abordatge o tractament. Com ho tractem? Sabem que el tractament de la hiperbilirubinèmia ja és un tractament escalonat. Comencem per la fototeràpia. Si amb això no n'hi ha prou, ens preparem per el que sigui el tractament més greu, que seria l'exsanguinotransfusió. És el que és l'escalada de cures, que el que fem és hidratar els nadons, fem analítica, administrem gamma globulina i preparem ja la sang per, si convé, fer una exsanguinotransfusió. Però el que fem més habitualment i el que us vull ensenyar és sobretot la fototeràpia. I això ens guiem, com us he dit, per aquestes gràfiques, que són les noves gràfiques de l'Acadèmia Americana de Pediatria, que són per edats gestacionals, cada gràfica és per una edat, gràfiques per necessitat de fototeràpia, exsanguinotransfusió, segons les hores de vida i els nivells de fototeràpia, en nens sense factors de risc o en nens amb factors de risc. Després d'això ho veureu, que hem fet unes gràfiques que són més senzilles d'interpretar. El tractament inicial, com hem vist, comencem sempre amb el nivell més baix, és la fototeràpia, perquè en exposar els nadons amb aquesta llum ultraviolada a longitud d'ona adient provoca unes reaccions fotoquímiques que faciliten l'excreció de la bilirubina. I amb això disminueix la probabilitat de que hi hagi increments de bilirubina en sang total que requereixin exsanguinotransfusió per evitar la encefalopatia bilirubínica. La fototeràpia, clàssicament, la feien dins d'una incubadora, amb unes làmpades que escalfaven molt, uns fluorescents, el nen aquí despullat, separat dels pares, i a vegades amb fototeràpia intensiva, com veieu aquí, amb dos làmpades, i actualment això ha canviat, amb uns primers màquines de fototeràpia transcutània i les màquines més recents, doncs, que són aquestes, són les màquines molt més senzilles que es poden fer anar a l'habitació dels pares, podem seguir alletant el nen, inclús, que això no ho fem, però potser arribarà, es pot fer a domicili. Deu ser aquests bilisofs, el que fem anar actualment, és una fototeràpia llum freda, que no és la fototeràpia que feia abans que escalfa, aquesta no escalfa, no necessiten més líquids, no augmenta la temperatura, i va amb és una fibra òptica, això són els feixos de fibra òptica, li podem posar una funda perquè no se'ns embruti. A veure, el que costa més és això, I quan tenim aquesta funda, té com unes cintes per enganxar-ho al nadó i veureu com ho fem. Posem el nadó a sobre l'endolla i això, l'endollar-ho, doncs fa una llum blava. I aquí és on posem aquí sobre el nadó embolicat amb aquesta llum. També hem de protegir-li els ulls perquè, encara que això no va directament als ulls, doncs li pot anar i és millor posar-li unes ulleretes protectores. Vale? Això és com ho posaríem al nadó. Intentant exposar la màxima superfície de pell, perquè com més superfície exposem, més ràpid baixarà la bilirubina. Si el posem només en bolquer, el bolquer el més baix possible. Li posarem les ulleres per protegir els ulls, per evitar que la llum ultraviolada li pogués produir alguna lesió. Hi ha unes cintes ja preparades per aguantar aquest
antifaç que li posem. I una vegada tenim això posat amb els ulls protegits, el posem a sobre d'aquesta llum de fibra òptica. I el lliguem una mica amb aquestes cintes i amb això doncs, exposem la major part possible de cos amb aquesta llum, que és el que farà que baixi la bilirubina. Veieu que així doncs el nen, bueno, doncs almenys el podem manipular, se li pot donar el pit, no està com estava, ho feia abans, que estava dins de l'oncomodora i que no el podíem moure d'allà dins. Doncs aquesta una mica el que faríem per posar-li la fototeràpia. Com us deia, cobrir la màxima superfície amb aquesta llum LED blava, amb aquesta longitud d'ona i la intensitat, i encara que s'ha vist que també algú ha dit que pot tenir algun increment de risc d'epilèpsia al posar fototeràpia, doncs, per tant, només la posarem quan sigui necessari. Sempre havíem dit de posar-los a la llum. La veritat és que la llum del sol també té aquesta longitud d'ona, una part de la llum té aquesta longitud d'ona i pot ser útil, però actualment no ho recomanem perquè no podem garantir la seguretat del nadó. Es pot cremar i tampoc no podem tenir un seguiment de quina és la seva superfície corporal que està exposant. Per tant, no és una cosa que haguem de recomanar, a pesar que sí que pogués anar bé. De fet, l'autoritat de la fototeràpia es va descobrir casualment per això, perquè els nens que estaven, que els tocava la llum del sol, els hi baixava més la bilirubina. Per tant, què farem? Doncs fer fototeràpia quan el nivell de bilirubina en sang total superi els nivells de les gràfiques segons edat gestacional i factors de risc de neurotoxicitat i hores de vida del nadó. Per nadons que han estat donats d'alta i després tornen a presentar aquest nivell de bilirubina per sobre, una opció seria el tractament a domicili amb fototeràpia. Us dic que això no ho han fet, però no vol dir que algun dia no ho puguem fer en nadons que siguin a terme de més de 38 setmanes, de més de 48 hores de vida, que estiguin estables i mengin bé, que no hi hagi factors de risc de neurotoxicitat, que no hagin fet fototeràpia prèvia, que la bilirubina estigui molt poquet per sobre d'on comença la fototeràpia, com màxim un miligram de decilitre, que tinguem la làmpara i que puguem fer cada dia una determinació de bilirubina transcutània. Pues això, com podeu comprendre, pues seria també una comoditat important pels pares, menys disruptiu, afectaria menys l'alletament i l'apego dels nens, menys estrès, però bueno, com problemes tindríem que ens tem l'aparell i que la família tingui l'habilitat suficient per utilitzar-la. Però bueno, abans també els ingressàvem tots i els deixem a la planta maternitat amb els seus pares, tampoc no té més secret. Què hem de fer mentre posem la fototeràpia? Doncs seguir alimentant-lo. No, sí, podem, es pot inclús suspendre una estona la fototeràpia per donar el pit. Es pot valorar si es convé alguna dosi o alguna presa de fórmula o llet en vive, llet de la mare extreta per facilitar el descens de la bilirubina, perquè sí, per una mica d'alimentació i evitar la circulació enteropàtica, però no fem anar ni altres líquids ni posem perfusions endovenoses, a no ser que veguem que vagi augmentant i haguem de preparar una examinotransfusió. I alguna vegada també comencem una miqueta per sota abans de que estigui realment al nivell, sabem que està molt a prop per evitar que vagi pujant. Hem dit que hi ha aquestes hiperbilirubinèmies més prolongades, que són nadons de 7 o més dies de vida amb una bilirubina que segueix per sobre del nivell de fototeràpia, doncs aquests els demanem una bilirubina conjugada per veure que no hi hagi algun problema afegit. Però aquests que estan en fototeràpia i que els tens des de fa més d'una setmana en fototeràpia i que no baixa, doncs haurem de buscar que hi hagi alguna cosa. Això doncs pot ser que sigui només per la tríceps per llet materna o les altres causes que hem comentat abans d'altres causes de hiperbilirubinèmia, malaltia hemolítica, hipotiroidisme, esterosi pilòrica, caput, Gilbert, Krigler-Najar, etc. Vale? Probablement aquesta hiperbilirubinèmia no presenta risc de neurotoxicitat i a vegades el que fem doncs, és començar aquesta fototeràpia a domicili per evitar l'ingrés hospitalari. I aquests nens que estan rebent fototeràpia, el que fem és fer un seguiment de la bilirubina, primer dins les primeres 12 hores i dependent de l'edat del nadó i la xifra de bilirubina que tingui, doncs ajustarem aquest seguiment. Si estem a domicili, ho haurem de fer diàriament amb bilirubina en sang perquè la bilirubina transcutània no serveix mentre es fa fototeràpia perquè la pell ja ho deixa tenir aquest groc. Diuen que han de passar un mínim de 8 hores de suspendre la fototeràpia perquè torni a ser útil.
Val? I si incrementa la fototeràpia, a pesar del tractament, doncs valorar les qüestions que poden fer hemòlisis com els fèlculs de la mare o el dèficit de glucosa si es fa des de l'esnada. I retirarem la fototeràpia quan baixi dels nivells que són indicadors de posar-la, tenint en compte que ja pot haver una repujada de la bilirubina al suspendre la fototeràpia. I això és més freqüent als nens que han estat més petits, que hi ha hemòlisis, de menys edat gestacional, o els que tenien la bilirubina més alta quan vam començar. O sigui, la podem suspendre quan la bilirubina en total baixi 2 mg de litre per sota el nivell al que vam començar. Vale? I posteriorment el que haurem de fer és repetir bilirubina a les 6-12 hores del dia següent, si havíem començat abans de 48 hores i els altres casos el dia després, que moltes vegades són nens que a vegades ja els tindreu vosaltres i pues, en un dos dies direm que pues, seria important repetir en dos o tres dies aquesta fototeràpia. I com us deia, és una opció mesurar la transcutània en lloc de la sang si han passat més de 24 hores de suspendre la fototeràpia. També diuen últimament que en 8 hores n'hi hauria prou, però si han passat més de 24 hores pues, ja ho podríem fer amb bilirubinòmetre transcutani. Vale? Això seria una mica el seguiment que hauríem de fer. Pues, si està molt a prop del límit de fototeràpia, no donarem l'alta i repetirem la determinació de bilirubina en poques hores. Si està entre 2 i 3, doncs hem de repetir en 4-24 hores. Si està entre 3 i 5 mg de litre per sota on coincidim la fototeràpia, s'hauria de repetir en un o dos dies. I si és més, està més a sota, doncs podem demorar una mica més aquests controls que farem posteriorment. Però el que sí que és important és que abans de l'alta totes les famílies han de rebre informació oral i escrita respecte a la icterícia sobre el seguiment i transmetre als companys que faran el seguiment posterior quina és l'hora i la xifra de l'última determinació de bilirubina i si ha sigut transcutània o en sang total. I això és una mica l'algoritme del que fem. Al néixer, valorar si hi ha signes d'hemòlisi, si n'hi ha fer la bilirubina sovint, 0,48, 20, 2,46. Els que no tenen aquests factors de risc, valorar si n'hi ha algun altre, facilitar l'alimentació i vigilar la icterícia. Si està icter, li fem determinació i abans de l'altre li fem. Segons la xifra que tingui, ho posarem a les gràfiques i ens dirà no fototeràpia, fototeràpia, escala de cures o examen de transfusió. Si serà fototeràpia, li posarem, quan tingui criteris, li traurem, donarem d'alta i donarem als pares informació de què pot fer, de quan s'ha de fer el seguiment i qui ha de fer aquest seguiment. Vale? I el que us volia dir, a més d'això, és les gràfiques. Us volia ensenyar les gràfiques que fem anar per valorar la hiperbilirubinèmia. Vale. Pues, si ho veieu, això és la taula d'Excel que nosaltres fem anar. És una taula d'Excel que aquí tenim a la primera pantalla els factors de risc de neurotoxicitat, de gestió almenys de 38, albúmina menor de 3, malaltia hemolítica i immune, sepsi i estabilitat clínica. Recordar que si la bilirubina transcutània està menys de 3 mg per sota de fototeràpia o 15 o superior han de fer sang total i les pestanyes d'aquí baix són les edats gestacionals, perquè hem dit que aquestes últimes gràfiques són diferents per cada edat gestacional. Aquestes primeres serien les que fem nosaltres aquí a l'hospital amb nens més petits i a partir de 35 les que podeu tenir vosaltres. Pues tenim un nen, pues, per exemple, anem a la de 38 setmanes, vale? 38 setmanes gestació, hores de vida, que com veieu les hores de vida segons aquestes últimes gràfiques arriben fins a l'hora 336, que m'he perdut els dies que són, però són bastants, i llavors l'únic que hem de fer amb aquestes gràfiques és posar el valor de bilirubina que tenim. Pues podem tenir un nen que hem donat d'alta les 24 hores, que a les 30 el veieu groc i està a 10, pues en principi no hauríem de fer fototeràpia i repetiríem entre 4 i 24 hores. Si en lloc de 10 estigués a 13,5, per exemple, i ens posen groc, tocaria fototeràpia i aquí valorar que hauria de fer fototeràpia i seguiment estret. Si fos més alt, per exemple, estigués a 21, doncs ens diria vigila, està ja amb taronja, que taronja vol dir escalada de cures, i hauríem d'ingressar-li i valorar per preparar examen de transfusió. I si fos a 23, per exemple, doncs ens posaria en vermell examen de transfusió. Això seria el que hauríem d'enviar. Us podeu trobar vosaltres més sovint, doncs l'any que estigui, per exemple, aquí, a 18, doncs aquí li tocaria fototeràpia, hauríem de comprovar-ho i l'hauríem d'enviar per fer-ho. I a sota d'aquesta gràfica, aquí tenim a la gràfica com estaria. La línia verda seria fototeràpia, la taronja escala de cures i la vermella fototeràpia. I això ens serviria també per veure quina és l'evolució. Si avui li faig una, que l'he fet avui, ja està
a 18, com està més de 15, li hauria de fer per en sang total, però podria ser que avui estigués a 10. Si ho vaig a mirar a la gràfica, està per sota fototeràpia, no hauria de fer res més que un seguiment. Segons el que ens han dit aquí, li he de fer repetint en 4 24 hores, el repeteixo el dia següent, que tindrà 50 hores, i aquí està, per exemple, a 12, segueix estant per sota del dintell de fototeràpia, que seria aquest, i a la gràfica d'aquí baix, doncs veuríem com va evolucionant, serviria per veure si hem de fer alguna cosa o no. Si el dia següent estigués, per exemple, a 18, posem aquí ens ha pujat a 18, ben, està més de 15, hauríem de comprovar, i ja veuríem que aquí està ja només 0,2 per sota del nivell de fototeràpia, que si anem a mirar la gràfica, estaria aquí. Veieu? Pues aquí ens hauríem de valorar ja començar fototeràpia, en aquest cas a l'hospital o a domicili, quan ho féssim, que de moment encara no ho fem. I aquí, per cada pestanya d'edat gestacional, la gràfica, perquè les de 40 setmanes no són el mateix que els de 36 setmanes. Vale? I aquestes són les gràfiques que fem nosaltres per prendre les decisions. Això ens diu, com veieu, a més, el temps en el que ho hem de repetir. Repetir 4-24 hores, veure la fototeràpia, i això ens ajuda a prendre les decisions.